Molt bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. En aquesta tarda de dijous tenim diferents temes des d'ara mateix fins a arribar a les 4 de la tarda. Parlarem d'economia, ja tenim el Ramon Morell, que ja s'ha pres un bon cafè, i de seguida entrarem en matèria de com veu ell econòmicament aquest any 2018. O sigui, ves no tot el 2018, una part d'aquest any, d'aquest que comencem ara mateix, com aquell que diu portem 4 dies, però encara anem una mica ralentí, perquè hi ha moltes coses per ficar al lloc. Parlarem també de literatura, i és que la Montse San Juan, acaba d'arribar de Mèxic i ens explicarà la seva promoció, de com ha viscut i com ha presentat la seva Sargent Grimm a Mèxic i com l'han rebut. Tindrem l'oportunitat de conèixer a un influencer del món de l'aigua, l'Ignasi Cervià, que ha guanyat un premi molt interessant, i acabarem amb... Segona part del Cafeïna d'aquesta tarda, que us ho explicàvem al principi, quan ens visitava el Ramon Morell i explicàvem una mica els continguts del programa, que avui tindríem amb un influencer. A més, un influencer amb premi. Ignasi Cervià, bona tarda. Hola, bona tarda, Mariby, bon any. I bon any, sobretot això. Tu ja vas acabar amb bon peu i el comences també amb bon peu, no? Doncs sí, el premi me'l van donar el dia de la jornada de reflexió i el dia de la jornada de reflexió vam anar a Madrid a recollir un premi. Que això també és molt interessant. Bé, anem per parts. Tu ets un influencer, però no influencer de moda, no influencer d'un YouTube que el segueixen els nois i les... No ets un gamer, sinó que tu des de fa molt de temps utilitzes les xarxes socials, Twitter, i a més tens un blog que és molt actiu, en el que parles tot vinculat al món de l'aigua, que és el que tu domines i a més coneixes moltíssim, i a més té una segona vessant de que el vincules també amb el món de l'esport. Sí, doncs vaig començar l'any 2014, des de l'any 2014 ara he fet 101 entrades, i són entrades, bueno, algunes tenen 4 o 5 pàgines, llavors doncs ja comença a haver bastantes entrades, són 101 entrades, i parlo bàsicament de temes d'aigua, temes de comunicació, i moltes vegades faig alguna mena de comparativa al món de l'esport, perquè en el cas, per exemple, dels influencers, i per altres coses, i les xarxes socials, del món de l'esport se pot aprendre molt. L'Ignasi, ara estem precisament al teu blog. Moltes vegades la gent desconeix el món de les xarxes socials i que té la seva part positiva. Com tot, també té la seva part negativa, però has de saber navegar i moure't, no? Què et va portar el poder donar la teva visió i sobretot tot el que tu coneixes del món de l'aigua per fer un blog? Doncs la meva primera entrada va ser deguda a que jo vaig escriure un article, hi havia altres persones que estaven mirant aquell article i no ens ficàvem d'acord. Llavors jo dic, bueno, si no ens fiquem d'acord, jo publicaré una cosa que la signaré com Ignasi Cervià, perquè hi ha moments que si comparteixes les coses no et fiques d'acord, i per tant ho vaig publicar. I poquet a poquet vaig anar pujant de seguidors, de Twitter també vaig anar pujant de seguidors, llavors ara ja és un costum que vinc a fer unes 35 entrades a l'any. Déu-n'hi-do. Sí, perquè a més no estem parlant d'un petit post, sinó que són articles en consistència, fins i tot ja amb investigacions al darrere, que moltes vegades dones dades molt interessants. Sí, perquè a vegades dones dades que has d'analitzar, ara que tant es parla del Big Data, has d'analitzar moltes vegades, i aquesta investigació moltes vegades jo la faig manual perquè no tinc accés a aquestes dades, vaig mirant les pàgines o explico jornades com la que es va fer l'altre dia a Tàrrega sobre rec amb energia solar, o al canal d'Urgell també vaig explicar que sense aigua de regadiu no hi ha aliments. Vaig explicant coses, llavors has d'anar a la xerrada, has de fer el resum, i això també porta una mica de feina. Fas una tasca de... De divulgació. Hem de dir que enguany t'emportes l'influencer, el primer premi d'influencer de l'any vinculat a l'aigua, però és el tercer realment, el que passa que li han canviat el nom. Sí, li han canviat el nom. El 2015 i el 2016 va ser el Premi de Millor Tuitaire, i aquest any li han canviat el nom d'influencer. També s'ha de dir que aquest any és compartit. Aquest any, doncs... Veiem el moment, i així ens ho expliques. Compartit amb qui? Amb un amic de Ciudad Real, que viu a Ciudad Real, que es diu Antonio García Pastrana, i que noi ha fet un any espectacular. Ell també li van donar el premi de millor blog, i només dir que, perquè us feu una idea, aquest noi té a la xarxa LinkedIn més de 25.000 contactes relacionats amb el món de l'aigua. Llavors,
doncs és important que... Una mica per valorar aquest premi, doncs, que darrere d'aquest premi doncs, hi ha 35 entrades al blog, hi ha més de 6.000 tuits, ja està actiu durant tot l'any, no? I a més, sempre amb temes que estan vinculats amb l'aigua, regadiu i de tant en tant a l'esport. I de tant en tant l'esport, sí. El José Antonio també, com tu, o és diferent? No, ell també és temes d'aigua. Ell està a Ciudad Real, portant temes d'aigua, doncs a vegades també va fer la campanya de l'aixeta en lloc d'aigua embotellada, però sí, tot relacionat amb temes de l'aigua. I ara aquest premi, que ja és el tercer que guanyes, què significa per tu? Bueno, aquest any ha sigut, bueno, jo penso que ha estat molt complicat perquè us feu una idea, bueno, ja he explicat lo de l'Antonio i hi ha hagut molta competència. També m'agradaria explicar que aquest any va ser innovador per un altre tema, que a començaments aquesta revista va donar la possibilitat de que la gent que tenim un blog féssim una mena d'aliança amb entitats. I jo vaig fer una aliança amb l'Agència Catalana de l'Aigua, no? I doncs que l'Agència Catalana de l'Aigua va guanyar el Premi de Millor Organisme de Conca. Llavors, perquè jo tenia alguna altra oferta, però vaig entendre que l'Agència Catalana de l'Aigua, que a començaments d'any està al lloc 83, amb aquesta aliança, acabat l'any el número 6, li han donat el Premi de Millor Organisme de Conca i també ha quedat com a primera administració. Això és que també els has ajudat una mica, no? Sí, sí que els he ajudat, sí. Sí, perquè l'aliança és que jo li dono els meus punts, de manera sense res a canvi, doncs li dono els meus punts. I llavors allà surt el logo que el meu blog està vinculat a l'Agència Catalana de l'Aigua. Estem parlant de quants seguidors tens habitualment als teus posts, Ignasi? Doncs mira, jo tinc seguidors al meu blog, més de 300, però això, com el compte de Twitter d'Iagua el veuen prop de 60.000 persones, i cada dia s'envia un newsletter, doncs arriba a bastantes persones. Te poden arribar fins i tot a sorprendre, no?, des d'on llegeixen? Sí, perquè els lectors són de tota Espanya i tota Amèrica, de parla castellana, no? Llavors hi ha de molts països. Què és el que ens preocupa als catalans vinculat a l'aigua? Bueno, doncs jo penso que a Catalunya en temes d'aigua hi ha com dues realitats. Una seria el que és la Conca de l'Ebre, que és una aigua més vinculada a l'agricultura, no tantes restriccions, i després està el tema de conques internes. Conques internes no tenen tantes reserves, ja hi ha molta població i és un tema més de la sequera i el tema de l'abastament urbà. Llavors jo penso que són dues realitats que s'han de saber explicar, no? Per un costat s'ha de saber explicar tot el que és el cicle de l'aigua urbana i per un altre costat també s'ha de saber explicar tot el relacionat amb l'aigua de regadiu i el que aporta. Perquè hi ha gent que es pensa que l'aigua de regadiu no és necessària, que es poden portar aliments d'un altre lloc, que no sé quantes coses, i jo entenc que l'aigua de regadiu aporta moltes coses i s'han d'explicar. Estan canviant, o m'ho dona a mi la sensació, els nostres camps gràcies al regadiu? Bueno, hi ha llocs que, per exemple, és notícia d'ahir que el Segarra-Garrigues ha superat les 10.000 hectàrees. Bueno, pues jo penso que en determinades zones s'està fent una agricultura avançada tecnològicament i molt eficient i depèn de la comunitat de regant s'avança unes més que unes altres, és evident. Com veus aquest 2018? Doncs aquest 2018 van demanar que a veure si arribaven pluges i sempre per aquest cap de setmana al Pirineu donen fins a 1 metre de neu en alguns llocs i per tant comença l'any una mica recuperant el nivell de les reserves d'aigua. Això també ens fa falta, perquè l'aigua és vida. Sí, evidentment, l'aigua és vida i més a Lleida, sí. Doncs Ignasi, ara, com aquell que diu, comences l'any amb bon peu, però també amb una responsabilitat, perquè si fa 3 anys que t'emportes el gat a l'aigua, i mai millor dit, que t'emportes el premi, ara el llistó està molt alt i ja veus que també hi ha molta competència. Hauràs de donar allò... A veure com t'ho planteges, no? Sí. En primer lloc, a mi compartir aquest premi amb totes les persones que me fan un like, perquè aquest premi té en compte i els altres que dona Iagua en funció d'un rànquing que és en funció bàsicament dels likes que rep els teus posts i de la que comparteix la gent, no? Si la gent no fa aquests likes o no comparteix, doncs tu no sumes punts i per tant compartir aquest premi. I és evident que sí que hi ha una responsabilitat perquè al final els influencers també són líders d'opinió i la seva opinió marca i per tant
algunes coses doncs, has de vigilar com les dius i per tant doncs, sí que hi ha una responsabilitat de seguir comunicant i també de comunicar doncs, I una rigorositat, no? Que moltes vegades segurament que aniran a veure què és el que has dit tu sobre algun tema, també per saber una opinió de pes. Clar, és evident. Si busques, si fas els cercadors doncs, un determinat tema de regadiu, no sé què, i arriben a posts que has fet tu i diuen doncs aquest és reconegut i bueno, doncs, per això intento doncs, explicar i fer una mica d'investigació, ser rigorós i ficar els enllaços a altres fonts que he consultat i demés. El proper post, quan serà, Ignasi? El proper post l'he començat aquest matí. I de què tractarà? Bueno, per explicar una mica el tema dels influencers i les aliances que estan fent entre els blogs i les entitats. Perquè et facis una idea, només avanço que del rànquing dels 100 primers blogueros que hi ha, prop de 50 ja han fet aliances amb entitats perquè veuen perquè aquest any molts dels premis van estar condicionats a si hi havia aliança o no. Per exemple, l'Agència Catalana de l'Aigua va guanyar gràcies a una aliança i 3 o 4 premis van canviar de guanyador gràcies a aliances que s'havien fet. I per tant, ara hi ha moltes entitats que estan esperant a veure quines aliances poden fer. Clar, i tant les entitats com els influencers com els blogaires han d'estar molt atents i saber a qui escolleixen uns a l'altre, no? És evident, perquè a més una de les condicions que hi ha és que si fas una aliança com a mínim ha de durar un any. I és una de les... Iaua va ficar aquesta condició i penso que també és correcte, no? Doncs Ignasi, gràcies per portar-nos avui el premi. Felicitats. Moltes gràcies, Mari. Per tercer any consecutiu. Enguany han canviat el nom, però ja ets el premi compartit. És un exequo, però... No, un exequo no, un accèssit. Però el que sí que està clar és que te l'has emportat tu i que t'hem de felicitar per la feina que fas i que et seguim llegint. Moltes gràcies, Mari. Com sempre, que vagi molt bé.